Hola, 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 benvinguts a un nou episodi de Pokémon Maragda. L'episodi anterior crec que es pot resumir amb dues frases fetes. La primera és que qui té boca s'equivoca i la segona és que l'ésser humà és l'únic animal que s'entrebanca dues vegades en la mateixa pedra. No faré més comentaris, crec que aquí ja queda tot i crec que hem de mirar endavant per afrontar un nou dia ple d'esperança. Així que anem a seguir. Hem de conformar una mica el nou equip i anem a mirar què tenim a l'ordinador. A l'equip, vale, tinc vacants importants. Bueno, tinc en Blat Penat, que pot ser molt clau, en Xerrabel, que també és un Pokémon bastant interessant. I aquí què tinc? Aquí, clar, jo el que hauria de mirar és d'incorporar aquests tres, que és aigua, foc i planta. Ara mateix no tinc aigua, foc i planta. Tinc dos verins, un sinistre, un normal. Aigua, foc i planta són importants. Tinc un psíquic, que pot ser interessant també. No obstant això, ara ve un gimnàs que és de tipus foc. Llavors, aigua 100% que ho necessitem. I què més ens pot anar bé per al tipus foc? Planta, clar, planta no ens serveix d'una merda. Psíquic. Psíquic o el mateix foc. Però aquest no crec que pugui prendre cap atac de tipus terra, per exemple. Bitxo no, aquest ja el tenim. Que podeix en Porcoll, No sé si evoluciona aviat en Porcoll. Crec que aquest serà l'equip per al gimnàs, De totes maneres, hòstia, espera't que no he obert. A quin nivell té? Vale, ja està. Té el nivell 29, la líder, Llavors anem a... M'he posat caramels, per cert. Hòstia, estic bastant... Primer curo... Primer curo que estem bastant el que ve ser ferits. No hem explorat el poble tampoc, però no sé què està passant, que estic motivat avui. Així que anem a... Bueno, no, bàsicament s'havia de fer això, de conformar l'equip. Hem dit nivell 29. Jo crec que els he de pujar una mica tots de nivell, Pujarem al nivell, de moment, 24 a tots. Perquè no vull problemes, la veritat. Blau marí... clar, en blau marí està fluixet, 17, 18... Mira, ja està evolucionant. Blau marí ha de ser important en aquest gimnàs, la veritat. No hi ha un altre. O sigui... El necessitem. Vale. En Flotumi es diu. Molt bé, Flotumi. Et segueixo pujant de nivell, 18, 19, 20, 21, 22, 23 i 24. I vol aprendre Bromera. Què és Bromera? Bromera, un atac de tipus aigua, dispara amb bombolles, pot abaixar la velocitat, molt millor que Aqua Pistola. Perfecte. Doncs ja hem après Boomera, o Blumera, i en Porcoll també el pujarem de nivell. Clar, en Porcoll, fins que no m'evolucioni, tio, crec que és un Pokémon una mica patranya i no sé a quin nivell evoluciona. Dit això, anem als aiguamolls de l'Empordà. Fombolla, per molta aigua calenta que brolli mai s'acaba. Veritat que sembla un miracle, les aigües termals sempre apareixen a prop dels volcans. Es coneix que els corrents de magma calfen els llacs subterranis i acaben eixint a la superfície. Aquestes dues ancianes diuen... Bueno, porten molt de temps aquí i jo, un cop que vaig anar a les aigües termals, allà a Galícia, ara me'n recordo com cony es deien, les de Percheiro o alguna així, pues m'ho estic inventant, No podies estar-hi més de 10 minuts, Al cap de 10 minuts et feien sortir perquè no et pillés alguna cosa. Ai, aquí soterrat estic a la glòria. Ai, quina caloreta més ben parida. Oh, un Pokémon m'ha passegat al cul. Estic covant un ou. Tenia la quimera que soterrant-lo sota l'arena calenta s'obriria, però sembla que no és prou. Diuen que el millor per als ous és que estiguin en Pokémons. Tu no entrenes, per tant. Tu no entrenes, Tat. Aquest Tat, no sé, deu ser com tio, o què? O... Tu no entrenes? Tat.
I a més semblen molt sants. Vinga, què dius? Vols endur-te aquest ou? I tant? Quina llàstima. Vale, no tinc Pokémons per acceptar aquest ou. Vull dir, no tinc Pokémons. No tinc espai per acceptar aquest ou, però solucionarem aquest problema ràpidament. En Porcoll, que no el teníem gens clar, el deixarem a l'ordinador i agafarem l'ou. A veure què cony pot ser. Si us soc sincer, no me'n recordo de quin Pokémon em donen. No sé si és aleatori aquest ou o què em pot sortir. No en tinc ni idea. Així que tenim l'ou. Perfecte. Crec que no hi ha massa res a fer aquí en aquesta ciutat. Què hi ha aquí? Arbolari, és a dir, ven herbes que no m'interessen massa. I aquest home què ens dirà? La meva dona està covant un ou. Vale, aquest em diu que... Vale, he de fer el gimnàs. He de fer el gimnàs. Ens donarà temps a fer el gimnàs? Seria bastant boig, que avui féssim el puto gimnàs. Anem a provar amb Flotumi, que és la clau d'aquest gimnàs, bàsicament. Com va tot, aspirant? Joana, la líder de Fumbollida, s'especialitza en Pokémon de foc. La seva passió pels combats Pokémon és com un volcà en erupció. No t'acostis massa o et cremaràs. Valdrà més que apaguis els seus ànims amb atacs d'aigua. Vale, doncs amb això anem, amb atacs de tipus aigua. Hòstia, aquest gimnàs té pinta de difícil, Espai, que crema! Té pinta difícil, no els combats, que segurament també, sinó arribar a la líder. A veure, un Labós a nivell 22. I amb què em dius, Flotumi, perdó. Anem amb Bromera, no? Hem dit. A veure qual li treu. Té poc atac especial, però el mata. Un Labós al 22 el matem. Important. Què més? Vale, un Labós al 22 hem dit que el matem d'un cop. Vale, perfecte. Vale, controlat això. Per aquí no puc tirar, no? No. Bueno, no me'l conec, aquest gimnàs. No em conec el puzzle. Poder trigo 8 anys a arribar... Hòstia, si està allà, la líder. Vale, baixem per aquí. Buah, hi ha 40.000 forats. Bueno, aquest... M'agraden totes les muntanyes, però les millors són els volcans. Vale, i amb què té aquest home? El senderista Elias. Un Dromasubi l'hem de matar, però claríssimament d'un atac d'aigua, perquè és un per 4. Així que un Bromera no hem de tenir cap mena de problema. Efectivament, vinga. Has perdut el combat, efectivament. Llavors, per aquí vaig aquí dalt. I aquí baixo cap a baix. I caic al mateix lloc on era, no? Uf. Buah, serà difícil de collons aquest gimnàs. Vinga, lluitem abans que em geli. Joder, sí, hi ha una bruma aquí que sembla una sauna, aquesta boira que hi ha. Vale, el Labós al 23. Hem guanyat. El Labós al 22 el mataven d'un cop, però jo entenc que un del 23 l'hauríem de matar d'un cop també. Efectivament. Vale, vaig bastant volant, estic veient. És que potser me'l faig tot amb en Flotumi. No sé què pot tenir la líder que em posi en problemes, la veritat. Aquí... Vale, aquí hi ha 2 forats que no hi ha entrenador. A veure on ens porten. Hòstia, aquí també hi ha la tira de forats. Creus que els teus Pokémons aguantaran temperatures de 1.200 graus? A veure... 1.200 graus. Com per acariciar un Pokémon que està a 1.200 graus. Vale, un Chromaleon. Això és un problema, perquè aquest Pokémon té l'habilitat aquesta que canvia de tipus. Llavors, com ho podem fer-ho bé, això? Amb l'equip que tinc. No ho puc fer bé de cap manera, crec. Bueno, l'atacarem amb un atac de tipus aigua. El podria... Va, anem amb un atac de tipus aigua, a veure quan li traiem. I llavors canvio. Cop crític, li hem tret quasi gran part de la vida, em fa un finta. No em treu res. Per lluitar contra un finta crec que en rebien em pot anar bé, perquè no me li farà res, a més l'intimidem. I llavors a veure quan li treu mossegada. D'acord. Finta no m'hauria de fer pràcticament res de mal. Vale. I mossegada.
i no li traiem una bessura. Però, hòstia, llançaflames. És perillós aquest Cromaleó. Bueno, l'hem aguantat bé, però ara tinc trencapedres que és de tipus lluita, que és molt efectiu contra el tipus sinistre, però no el matem. I ara li baixem la defensa. Hòstia, és un Pokémon turra, en Cromaleon aquest. Espero que no n'hi hagi gaires per aquest gimnàs. Vale, ara sí. I me'l cura, hòstia puta. Quina desgràcia. No li fem una bessura. Però ara un trencapedres, havent-li baixat la defensa, li hauria de fer més mal. Sí, però tampoc suficient, Li hem tornat a baixar la defensa. Vale, ara és del tipus lluita i em fa un llançaflames, és que m'acabo en sucta. Vale, he de canviar de Pokémon i he d'enviar amb blat penat. Vaya turra de Pokémon, Ara ja està, Hem d'aguantar això, blat penat, ho hem d'aguantar bé, ho aguantem més o menys bé, i ara un cop d'ala, que és del tipus lluita, l'hauria de rebentar i haver-li baixat defensa, efectivament, vale. Vaya turra de combat, també t'ho dic. Ara el tipus foc era purament un lanzallames. Buah, aquí hi ha 1000 forats, Vaig a treure totes les opcions possibles per poder resoldre el puzzle més fàcilment. Bromera, aquest hem dit que el matàvem fàcilment. Aquí, vale, aquí també hi ha un combat. Dromesubi hem dit que els... Merda, m'he equivocat d'atac. Que els matem tots rapidíssimament, perquè són per 4 i aquí no, vale. Vinc d'aquí, no? Doncs farem primer aquest, a veure on ens porta. Vale, i aquest ens porta aquí dalt, és a dir, he anat per baix i aquest ens porta per dalt, vale. Llavors, si vaig per aquí, em porta aquí, que també hi ha més forats. Hi ha combat aquí. Ja et deus estar cansat, no? No t'agradaria descansar un poc? Doncs ja has de saber que mantindré la teva voluntat encesa. És la clau a l'hora d'entrenar Pokémons. I m'envia un Labosa al nivell 23, que hem dit que el matàvem d'un sol atac. Pugem de nivell al 26, tenim marge, no patiu, que fins al 29 ho tenim bé, vale. Llavors, jo vinc d'aquí, només em queda aquesta opció. Vale, arribem aquí. Aquí puc entrar, aquí no. D'acord, vols lluitar? Doncs sí, lluitem. M'envia un Meditite, un Medisana. Medisana és un puto problema, gent. Què té aquest Pokémon de tipus foc? Algú m'ho pot explicar? Resiliència. És venganza. Em bufo. Perquè no m'ataqui amb venjança. Em bufo, em pujo l'atac, ell acumula energia, jo em torno a pujar l'atac i ara li fotré un força que no em voldrà un altre. Allibera energia, no tenim cap mena de problema, li faig un ultrasons perquè m'he equivocat. Em torna a fer resiliència, em torno a bufar, bueno, passo ràpid, em torno a bufar, falla i ara sí que força i ara em fa detenció. Força. Jo crec que el rebento. M'he pujat l'atac a més 4, Vale. Vinga. I aquí... Aquí puc anar, també. Bueno, anem primer el de la dreta, a veure on ens porta. El de la dreta ens porta aquí, que no hi ha res aquí. Per tant, hem dit que era el de dalt. Aquí era el de dalt, també. Aquí era el de dalt. Vale, i aquí he fet el de la dreta, ara fem el de dalt. Tot és dalt, estic veient. Vale, i aquí... Aquí hi ha dos. Un que no hi ha entrenador i aquest tampoc hi ha entrenador. Doncs provem el de dalt, també. Joder. I aquí hi haurà... No hi ha entrenador cap. Provem dreta. Em porta amb la líder aquest? No. O sí, em porta aquí en un forat. Vale. Doncs ja ho tenim, gent. Vaig a curar i faig el gimnàs. Tenim temps, tenim 5 minuts. La líder té... Crec que el necessito fer aquest gimnàs perquè ha de sortir bé. No em fa tanta por perquè he vist que anava bastant volant amb en Marill, no sé com es diu, Marill aquest. Llavors, podem anar amb 4 Pokémons.
4 Pokémons que seran... En Marill, 100%. En Ravien em pot anar bé per intimidar. Llavors en Charravel em pot anar bé perquè és un Pokémon fort. I llavors estic en Blat Penat o l'Astrafum. L'ou no compta, evidentment. Llavors, aquest té molta defensa, té menys defensa especial. Crec que és millor en Golbat, Així que, Astrafum, te'n vas de moment a descansar un xiquet i anirem amb aquests Pokémons, vale? Què tinc per donar-los? Tinc poció, dolç estrany, defenses, tinc coses per bufar-los, que no està malament. Urpa ràpida. Urpa ràpida... Li puc donar amb Flor Movie aquest? Proteïnes, puja l'atac. El gastarem. Qui necessito que tingui bon atac? En Charravel, per exemple. Més poder, anticremàs, dolç estrany. Aquí en tinc 9, encara que em quedaven. Cavaclots. Cavaclots podria ser important aquí en aquest gimnàs. Qui pot aprendre Cavaclots en Raviena? És que no sé si guardar-m'ho per més endavant, aquesta MT. Crec que no, Crec que li ensenyo. És que no, és que... Raviena és un Pokémon que no utilitzaré més, no. Sí, no li vull ensenyar perquè és que crec que em pot servir més endavant, això. I què tinc? Tinc balles de peces que li donarem a... Qui li falta? En Blat Penat, no? Vale. Li he posat a la garra ràpida aquest Pokémon pensant que és lent. I efectivament és lent. Vale. Doncs sí, anem. Tot i que els Pokémons que hi ha de foc no són ràpids. Realment no són ràpids. L'Slugma no és ràpid, en Numel no és ràpid. És que crec que pot ser millor donar-li una balla a Amanda, Sí. Perquè és que no hi ha cap Pokémon ràpid. Vale. Ara ens anem d'en recordar d'això, D'acord, era per aquí. Era tot a dalt. Tot dalt i dreta, no? Dalt. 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 I dreta. I aquí baixem, aquí hi ha un de suelto. I estem aquí amb la líder, vale. Anem a donar caramels. No fos cas. Gastarem primer aquests 9. A veure, nivells. El nivell màxim el té el 24, el 29. Per tant, jo pujaré en Flamuvi al 29, que serà el Pokémon titular d'aquest gimnàs. Vale. Llavors en té 2 al 24 i un al 26. Doncs jo ho deixaré igual. 2 al 24, que seran aquests dos, i en Charravel al 26. Vale. I així estem en igualtat de condicions. Dit això, obro amb en Flotumi. I a veure. Et dono la benvinguda, no? Espera. Algú tan feble com tu s'atreveix a enfrontar-se a mi? M'han atorgat la potestat. No, espera. Soc Joana i sóc la líder d'aquest gimnàs. No em subestimis, encara que sigui líder des de fa poc temps. Amb les habilitats heredades del meu iaio, jo demostraré que el poder del foc no té igual. Vale, Joana, porta't bé. T'he de guanyar en menys de 5 minuts perquè se me'n va el capítol, si no. Així que porta't molt bé. Un Dromasubi al nivell 24. El rebentem, però volant d'un atac bromera, perdó. I a més són més ràpids. Vale. Si anem així, anem volant, Si anem així, anem volant. Fet. Dromasubi fet. Què més tens? Un Labosa. Un Labosa al 24 també ens el fem ràpidament i facilíssimament amb en Flotumi. Efectivament. Vale, ara hem matat els dos del 24, n'hi queda un al 26 i un al 29, que són els seus Pokémons forts. A veure.
Un Camedna. Vale, un Camedna al nivell 26. És que el matem d'un bromera. És que és un per 4. És un per 4. M'estic pràcticament segur que el matem, Efectivament. Hòstia, aquest gimnàs amb un Pokémon de tipus aigua és molt senzill, Estic veient. I un Caldapago, vale. Aquest pot ser més problema. És un Pokémon lentíssim aquest, però potser m'aguanta el bromera, Potser són 2 bromeres. No sé si té atacs contra mi. Jo diria que no. Jo diria que no em pot matar amb res aquest Pokémon. I amb quan li treu un bromera, mitja vida, perfecte, amb 2 bromeres el matem. Dia bascós, vale. Posa el sol, posa el clima. És fotut, que m'hagi fotut el clima, no hi comptava jo amb això. Ara no el matarem d'un bromera. I el curarà. Però he de fer bromera. A no ser que li fem un crític. Amb el sol, esclafar quan em treu esclafar. Joder, cop crític, No em paralitzis. Vale, crec que la clau és passar torns fins que marxi el sol. I crec que la clau també és intimidar-lo, Puta merda, té fum blanc. Ara el cura. Buah. Joder. No tinc res per canviar el clima, tio. I no l'he pogut intimidar. Anem a provar en xerradel a veure si amb un força qual li puc treure. Sufocació amb sol. Buah, em rebenta. Sufocació, pensava que tindria brases. Brases l'aguantàvem, sufocació no, evidentment que no. I ara restableix les característiques, no? Hija de puta, He d'anar amb en Flotumi, perquè és que la resta de Pokémon ja me'ls mata amb una sufocació. M'he de pujar l'atac especial. Tinc per pujar atac especial, no? Especial X. Vale. Ens pugem l'atac especial. Esclafar quan em treu. Vale, ha deixat de fer calor. Curo 10 PS. Vale, per tant s'acaba el sol. I ara sí que jo crec que amb un bromera el mato. I si no el mato el deixo molt tocat. No el mato. Em torna a posar el puto sol. Se l'està jugant bé aquest combat, ella. Jo no tant, però és que no... L'he fet poder molt a la lleugera. Sense pensar massa en què em podia trobar. Bueno, fet. Perdut una altra puta vida, Hòstia puta. Perdut una vida i una vida important. L'he fet massa impulsivament, Vale, ja puc fer servir força. Em don l'MT50, que segurament serà sufocació. Evidentment. I la registrem. Gent. Joder, tio, joder.